És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Doncs sí, ja tenim aquí al nostre costat a la Júlia Moreno, que és una experta en dibuix astronòmic. Dibuix astronòmic. Ens agrada molt veure dibuixants de cumulonimbus, de tempestes, hem vist aquests casos de pintura, però d'astronomia. Bona tarda. Bona tarda, Fred, bona tarda, Com estàs? Laura. Explica'ns una miqueta la teva trajectòria i per què et vas aficionar a això. Bueno, doncs vas començar el 2014, tinc un estudi a Granollers i vaig començar a pintar amb puntets, que m'agraden molt, i a un quadre vaig fer molts punts blancs amb un fons blau, i em va semblar que això era una Via Làctea. I va passar que un dia vas veure una fotografia del telescopi Hubble, una fotografia de la constel·lació d'Orió, i llavors vas dir, això ho tinc que pintar jo, i vas començar a pintar nebuloses. I des d'aleshores, no? Sí, no he parat. No fa gaires anys que t'hi dediques, però sí que en aquests anys ja has col·laborat fins a 2 vegades en el Museu de Ciències Naturals de Granollers. Recentment has fet unes obres de gran format que s'han col·locat al passadís d'accés al planetari. Què podem trobar en aquestes obres que, per cert, apareixen en el videoclip d'un grup musical bastant conegut, del grup musical Xiula. Sí, el 2018 vam fer una lluna molt gran, 2 metres té, i la galàxia en fusta. Al passadís al total són 7 obres. Hi ha una presentació que és al començament del passadís, que es diu Telescopi, són 3 figuretes, un telescopi que m'ha regalat uns amics, el Jordi i la Laura, la figura de Rat, que és la que porta el planetari, Rat i Carles. Mira, aquí veiem en imatges... Sí, aquest és el videoclip del grup Xiula, que van fer unes cançons de biodiversitat amb el Museu de Ciències Naturals de Granollers, i van posar al passadís, van posar fotografies, imatges del passadís. Hi ha una obra que es diu Via Làctea, que té 7 metres en 40 de llarg, amb pintura fluorescent, i la constel·lació d'Orió, que té 4 metres, tot en pintura fluorescent. De fet, a la constel·lació d'Orió, que és una d'aquestes que es pot veure al Museu de Ciències Naturals de Granollers, la vas fer amb una tècnica especial. Explica'ns com la vas fer. Això és una esponjeta, que si la fico aquí farà més gran. Amb això vas pintar el quadre que té l'Alfred darrere, amb tocs, amb pintura fluorescent. I els puntets es van fer amb cal pincell, però no això, sinó amb aquesta punteta. De fusta. Sí. La constel·lació d'Orió té 9.038 estrelletes. I vas fer tots els 9.038 puntets? Sí, estan tots comptats, tots. Ens posarem a comptar-los ara quan acabem el programa. El color blau veig que és el predominant, és el que més t'agrada. Sí, m'agrada molt, molt, molt. El color blau. Sí. Molt bé. I com és això de treballar en pintura fluorescent? Perquè tu has fet servir acrílic, però també t'has animat en pintura fluorescent. Sí, és una tècnica una mica difícil perquè tens que tancar totes les llums. Vaig treballar 3 mesos amb el projecte del passadís, de les 3 obres grans, amb una gorra i una llanterna al cap i a les fosques. Sí, és una mica complicat, però el resultat és molt màgic. Escolta, una cosa, veig que sobre la taula tens una placa. Oh, sí. I em penso que te l'estimes molt, oi? Sí, és molt especial. Ens diràs per què te l'estimes tant. Sí, aquesta placa és el segon premi de la Universitat d'Arizona. Van fer un concurs, es diu Mont Art, i vas presentar una fotografia que va fer el meu marit, Miguel Ángel, una composició que és una fotografia en llum natural de la lluna i una altra en pintura fluorescent, amb el llum UV, que es diu, i em van enviar aquesta plaqueta. Que aquesta és l'original que està a l'estudi, i hi ha una altra que és una còpia que està
al museu. Per cert, pel Miguel Ángel, el teu marit, que t'ha ajudat, que el tenim aquí. Ens està fent el making-of del programa. Julià, tu el 2020 vas fer l'exposició El Cosmos es va fer art, que es va estrenar al Parc Astronòmic del Montsec. Ara està al Puerto de Santa Maria de Cádiz. Podríem tornar a veure aquesta exposició de nebuloses? Sí, sí. Arribarà no sé quan, l'enviaran sovint, suposo, i la primera exposició es farà al grup astronòmic Cosmos de Mataró, amb el director Diego Rodríguez, i després anirà al Museu de Ciències Naturals de Granollers, que tinc que parlar amb el Toni, que és el director, i la Lourdes, que és el cap de comunicacions del museu. No sé si ens podries explicar en quins projectes estàs treballant en aquests moments, si és que es poden explicar. Sí, sí. Tinc dos, que és a Júpiter. El NASA va enviar la sonda Juno i va fer unes fotografies precioses i tinc el projecte que és tot l'any, és aquest quadre, sí, que és el quadre número 14, em sembla que és, i bueno, m'agrada molt, és un planeta espectacular. I després ja he començat un projecte que és de la Lluna, però només els cràters. I bueno, és extens, és molt extens. Doncs ara tenim aquí esperant, un moment el tindrem, l'Antonio Bernal, i a veure què ens diu, què opina, perquè em sembla que ja et coneix, per tant, la teva trajectòria ja la coneix. Escolta'm, tens alguna pregunta per fer-li? Si no, ja passaria mal. Jo crec que podem fer-li la sorpresa. Li fem? Va. Tu vas néixer un 21 de setembre. Sí. Jo vaig néixer un 13 de setembre, mira. Però no del mateix any. Tu ets més jove. Força més jove. Podem dir l'any? Sí, 1966. 1966. On vas néixer? A Badalona. A Badalona? Doncs anem a veure el mapa del temps d'aquell dia. Oh, sí, sisplau. M'agrada molt. Doncs mira, aquí el tens. No sé si entreveus la península Ibèrica. Sí. Està sota d'aquella taca vermella. Taca vermella vol dir que feia molta calor. Vas néixer en una situació d'estiu, malgrat ser el 21 de setembre, l'últim dia, que pràcticament d'estiu, va ser una situació molt calorosa. Per tant, Déu-n'hi-do, vas portar una calor pròpia del sistema solar dels planetes que estan a prop del Sol. Molt bé, moltes gràcies, no ho sabia. Julià, no sabem quina lluna vas tenir el dia del teu naixement, però com a mínim sabem que va fer moltíssima calor. Molt bonic. Doncs gràcies, Julià Moreno. Et seguirem de ben a prop. Sí, però abans, sisplau, tinc una cosa, perquè jo també tinc un regal. Oh, contraproposta ens està fent, eh? Sí, això no ho esperàvem. Per tu. Oh, moltes gràcies. Hauran de posar una musiqueta ara com romàntica, no? Des de realització. Sí, ara, si vols, sí. Vinga, clar. L'obro. Com vulguis. Ostres, això no ens ho esperàvem, eh? Reciclarem el... Això li preguntarem al Bernal. Sí, a quin contenidor l'hem de posar. Ostres. I això també. Ves explicant-nos, Julià, què li has portat a l'Alfred? Un dels primers quadres que vas fer. Les primeres pintures que vas fer. Hi ha una pintura molt especial, perquè és a darrere... Al revés. Al revés. Que estic ensenyant. Sí. Perdó. És una nebulosa feta en pintura textil que és nacarada. A les dones nos agraden les coses que brillen i que són nacarades, però això és nacarat. I quan li doni el sol farà un canvi de color. T'ho agraïm molt, ho posarem al costat d'entre la Laura i jo i el tindrem allà darrere. Moltes gràcies. Al contrari, moltes gràcies a tu, Julià. Gràcies. Julià, no marxis, et convidem a que segueixis perquè tot seguit asseiem a la cadira a l'Antonio Bernal per seguir parlant d'astronomia i ens desvetllarà una de les preguntes més importants del món astronòmic i és per què la Terra és rodona. És labor del xarcuter complir els seus estrictes considerats. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. És labor del xarcuter complir els seus estrictes considerats. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.
Doncs sí, ja tenim aquí al nostre costat a la Júlia Moreno, que és una experta en dibuix astronòmic. Dibuix astronòmic. Ens agrada molt veure dibuixants de cumulonimbus, de tempestes, hem vist aquests casos de pintura, però d'astronomia. Bona tarda. Bona tarda, Fred, bona tarda, Com estàs? Laura. Explica'ns una miqueta la teva trajectòria i per què et vas aficionar a això. Bueno, pues vas començar el 2014, tinc un estudi a Granollers i vaig començar a pintar amb puntets, que m'agraden molt, i a un quadre vaig fer molts punts blancs amb un fons blau i em va semblar que això era una Via Làctea. I va passar que un dia vas veure una fotografia del telescopi Hubble, una fotografia de la constel·lació d'Orió, i llavors vas dir, això ho tinc que pintar jo, i vas començar a pintar nebuloses. I des d'aleshores, no? Sí, sí, no he parat. No fa gaires anys que t'hi dediques, però sí que en aquests anys ja has col·laborat fins a 2 vegades en el Museu de Ciències Naturals de Granollers. Recentment has fet unes obres de gran format que s'han col·locat al passadís d'accés al planetari. Què podem trobar en aquestes obres que, per cert, apareixen en el videoclip d'un grup musical bastant conegut, del grup musical Xiula. Sí, el 2018 vam fer una lluna molt gran, 2 metres té, i la galàxia en fusta. Al passadís al total són 7 obres. Hi ha una presentació que és al començament del passadís, que es diu Telescopi, són 3 figuretes, un telescopi que m'ha regalat uns amics, el Jordi i la Laura, la figura de Rat, que és la que porta el planetari, Rat i Carles. Mira, aquí veiem en imatges... Sí, aquest és el videoclip del grup Xiula, que van fer unes cançons de biodiversitat amb el Museu de Ciències Naturals de Granollers i van posar al passadís, van posar fotografies, imatges del passadís. Hi ha una obra que es diu Via Làctea, que té 7 metres en 40 de llarg, amb pintura fluorescent, i la constel·lació d'Orió, que té 4 metres, tot en pintura fluorescent. De fet, a la constel·lació d'Orió, que és una d'aquestes que es pot veure al Museu de Ciències Naturals de Granollers, la vas fer amb una tècnica especial. Explica'ns com la vas fer. Això és una esponjeta, que si la fico aquí farà més gran. Amb això vas pintar el quadre que té l'Alfred darrere, amb tocs, amb pintura fluorescent. I els puntets es van fer amb cal pincell, però no això, sinó amb aquesta punteta. De fusta. Sí. La constel·lació d'Orió té 9.038 estrelletes. I vas fer totes les 9.038 puntets? Sí, estan tots comptats, tots. Ens posarem a comptar-los ara, quan acabem el programa. El color blau veig que és el predominant, és el que més t'agrada. Sí, m'agrada molt, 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 molt. El color blau. Molt, sí, sí. Molt bé. I com és això de treballar en pintura fluorescent? Perquè tu has fet servir acrílic, però també t'has animat en pintura fluorescent. Sí, és una tècnica una mica difícil perquè tens que tancar totes les llums. Vaig treballar 3 mesos amb el projecte del passadís, de les 3 obres grans, amb una gorra i una llanterna al cap i a les fosques. Sí, és una mica complicat, però el resultat és molt màgic. Escolta, una cosa, veig que sobre la taula tens una placa. Oh, sí. I em penso que te l'estimes molt, oi? Sí, és molt especial. Ens diràs per què te l'estimes tant. Sí, aquesta placa és el segon premi de la Universitat d'Arizona. Van fer un concurs, es diu Mont Art, i vas presentar una fotografia que va fer el meu marit, Miguel Ángel, una composició que és una fotografia en llum natural de la lluna i una altra en pintura fluorescent, en llum UV, que es diu, i em van enviar aquesta plaqueta. Que aquesta és l'original que està a l'estudi, i hi ha una altra que és una còpia que està al museu. Per cert, pel Miguel Ángel, el teu marit que t'ha ajudat, que el tenim aquí. Salutacions, Miguel Ángel. Hola. Ens està fent el making of del programa. Júlia, tu el 2020 vas fer l'exposició al Cosmos es va fer art, que es va estrenar al Parc Astronòmic del Montsec. Ara està al Puerto de Santa Maria de Cádiz. Podríem tornar a veure aquesta exposició de nebuloses? Sí, sí. Arribarà no sé quan, l'enviaran sovint, suposo, i la primera exposició es farà al grup astronòmic Cosmos de Mataró, amb el director Diego Rodríguez, i després anirà al Museu de Ciències Naturals de Granollers, que tinc que parlar amb el Toni, que és el director, i la Lourdes, que és el cap de comunicacions del museu.
No sé si ens podries explicar en quins projectes estàs treballant en aquests moments, si és que es poden explicar. Sí. Tinc dos, que és a Júpiter. El NASA va enviar la sonda Juno i va fer unes fotografies precioses i tinc el projecte que és tot l'any. És aquest quadre, sí, que és el quadre número 14, em sembla que és. I bueno, m'agrada molt, és un planeta espectacular. I després ja he començat un projecte que és de la Lluna, però només els cràters. I, bueno, és extens, és molt extens. Doncs ara tenim aquí esperant, en un moment el tindrem, l'Antoni Bernal, Sí. i a veure què ens diu, què opina, perquè em sembla que ja et coneix, per tant, la teva trajectòria ja la coneix. Escolta'm, tens alguna pregunta per fer-li? Si no, ja passaria mal. Jo crec que podem fer-li la sorpresa. Li fem? Va. Tu vas néixer un 21 de setembre. Sí. Jo vaig néixer un 13 de setembre, mira. Apropem. Però no del mateix any. Tu ets més jove. Força més jove. Podem dir l'any? Sí, 1966. 1966. On vas néixer? A Badalona. A Badalona. Doncs anem a veure el mapa del temps d'aquell dia. Oh, sí, sisplau. M'agrada molt. Doncs mira, aquí el tens. No sé si entreveus la península Ibèrica. Sí. Està sota d'aquella taca vermella. Taca vermella vol dir que feia molta calor. Vas néixer en una situació d'estiu, malgrat ser el 21 de setembre, l'últim dia pràcticament d'estiu, va ser una situació molt calorosa. Per tant, Déu-n'hi-do, vas portar una calor pròpia del sistema solar dels planetes que estan a prop del Sol. Molt bé, moltes gràcies, no ho sabia. Júlia, no sabem quina lluna vas tenir el dia del teu naixement, però com a mínim sabem que va fer moltíssima calor. Molt bonic. Doncs gràcies, Júlia Moreno. Et seguirem de ben a prop. Sí, però abans, sisplau, tinc una cosa, perquè jo també tinc un regal. Oh, contraproposta ens està fent, eh? Sí, Això no ho és per esperàvem. tu. Oh! Moltes gràcies. Hauran de posar una musiqueta ara com romàntica, no? Des de realització. Sí, ara, si vols, sí. Vinga, clar. L'obro. Com vulguis. Ostres, això no ens ho esperàvem, eh? Reciclarem el... Això li preguntarem al Bernal. Sí, a quin contenidor l'hem de posar. Ostres. I això també. Ves explicant-nos, Júlia, què li has portat a l'Alfred? Un dels primers quadres que vas fer. Les primeres pintures que vas fer. Hi ha una pintura molt especial, perquè és a darrere... Al revés. Al revés. Que estic ensenyant. Sí. Perdó. És una nebulosa feta en pintura textil que és nacarada. A les dones nos agraden les coses que brillen i que són nacarades, però això és nacarat. Escolta'm, I quan li doni el sol farà un canvi de color. T'ho agraïm molt, ho posarem al costat d'entre la Laura i jo i el tindrem allà darrere. Moltes gràcies. Al contrari, moltes gràcies a tu, Júlia. Gràcies. És labor del xarcuter complir els seus estrictes considerats. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.